A només 6 mesos del dia de la crema dels monuments, es proclamava les falleres majors de la Pobla de l'exercici 2015-2016. Un acte que presentava en societat a les noves màximes representants i a les seues corts d'honor. Abans de l'aparició de les falleres, la Junta local va voler fer la imposició de la xolla a cada un dels nous membres que formaran càrrec de la directiva de l'entitat fallera per a este nou exercici. Arribava el moment de conèixer a les acompanyants de Rebeca Gimma, primerament la cor d'honor infantil. Daniela Caprani Tortajada, de la falla Josep Antoni. Irache Ors García, també representarà a la comissió Josep Antoni. Elena Rubio Navarro, de la falla Plaça de l'Hort. I Marisa Pérez Navarro, de la comissió del Trinquet. Amb l'acord infantil dalt de l'escenari, tor per a l'acord major. Serà l'acord d'honor de la fallera major de la Pobla de Vallbona. Maria Grueso Torrent, de la falla Cervantes. Tania Calero Castro, en representació de la falla del Trinquet. Celia Castillo Ramírez, de la falla de Sant Jaume. Gemma Gómez Balaguer, de Josep Antoni. Andrea Martínez Agustí, de la falla Plaça de l'Hort. I Àfrica Belmonte Marín, també de la falla Josep Antoni. Amb les corts d'honor dalt de l'escenari només faltaven les grans protagonistes de la vesprada, les dos falleres majors. Rebeca García i Ortega pujava la passarel·la amb tot el públic en peu. Començava per a ella una nova etapa després de ser fallera major infantil de la seua comissió. Després de Rebeca, tor per a Inma Castillo i Romero. Per a ella començava una nova etapa com a fallera representant a tot el poble. Abans de continuar amb l'acte, va prendre la paraula el president de Junta Local. I a Rebeca dir-li que l'ha vist des que era xicoteta, conec a seus pares de sempre, i que estic segur que va ser un 10 com a fallera major infantil. Seguríssim. I Inma el mateix. La conec tota la vida de la falla, l'ha vist créixer, disfrutar con la que més, i estic segur també que Inma du lo de ser fallera en la sang i que complirà el 100%. Fran Esteban com a nou president executiu de la Junta Local i Josep Vicent García com a nou president nat de la Junta Local també van rebre la xolla que els acredita com a nou representants de l'entitat fallera. I arribava el moment de proclamar a Rebeca. Rebeca, quedes proclamada fallera major infantil de la Pobla de Vallbona. Oficialment, com a fallera major infantil de la Pobla, Rebeca dirigia unes paraules al públic. És difícil poder expressar en poques paraules les emocions que he viscut des de Galícia, Roc Vella,
Fallera Major Infantil de la Pobla, any 2015, envoltada per tots els membres de Junta Local, va nomenar el meu nom com a Fallera Major Infantil de la Pobla de Vallbona, any 2016. Eixe 5 de juliol va marcar un punt molt important en la meva vida, ja que per a una fallera poblana este és el màxim legal que em poden oferir. D'igual manera que amb Rebeca, Imma també era proclamada com a fallera major de la Pobla. Com a alcalde de la Pobla de Vallbona, proclame a Imma com a fallera major de la Pobla de Vallbona. Imma va dirigir les primeres paraules al col·lectiu que començava a representar. Sé que va ser un any ple de moments inolvidables perquè a totes es unís un mateix sentiment, un amor cap a aquesta festa fallera. Als presidents, copresident, delegats i membres de Junta Local, gràcies per fer que avui puguem estar ací i per fer que les festes falleres siguin cada vegada més grans i per lluitar per les nostres tradicions i costums. Alicia i a Míriam, moltes gràcies per els vostres consells i paraules. Esperem estar a l'altura del càrrec que ens heu deixat. Als meus pares, familiars i amics, moltes gràcies per fer-me sentir vàlida per a tot i animar-me a que complisca els meus somnis. Amb les dues falleres oficialment proclamades, arribava el moment dels discursos per part de les autoritats. El món faller per a vosaltres és molt important i en la Pobla ja té moltíssima tradició. Nosaltres des de l'Ajuntament l'única manera a fer és recolzar-lo al 100%. Intentant millorar xicotetes coses i donar-li el protagonisme real a vosaltres, als falleros, que heu vingut així a veure-nos, a les xiquetes, que segur treballen molt i van a ser les màximes representants de la Pobla. I ho van a fer molt bé, ho tinc molt clar. Així tenim a les Corts d'Honor i les falleres majors. Suposo que les famílies han fet un gran esforç. Suposo que les comissions també ho faran durant l'exercici faller. És una festa en la que tot el món fica moltes il·lusions per a que se puga disfrutar, passar-se-ho bé i que n'hi hagi un bon ambient. Jo simplement vos desitge que se passeu molt bé, vos desitge també que mireu la festa des d'un punt de vista més obert al resto, a la resta del poble, que penseu també que la Pobla és molt gran i que simplement feu aquesta festa cada dia més gran i més valenciana. En aquest acte de proclamació, les falles de la Pobla ja miren directament cap al mes de març, ara per davant 6 mesos plens d'actes a cada comissió que acabaran la Setmana Gran entre el 15 i el 19 de març.